Aquí va tu padre hecho un pimpollo. Sí, amb la segunda bici más barata de Taradell. Espera. ¿La primera también es suya? La primera también debe ser su otra bicicleta. La primera también es mía, me parece. Las dos bicicletas más baratas de Taradell. Hay que veure vídeo. Ah, no. Ha vingut una angoixa d'últim moment i m'he anat a comprar una xocolatina i així de pas escalfo una mica. Va, falten 2 minuts, ja hi som. Envoltat una mica, escalfat. A veure què passa. Són 8 quilòmetres. Jo he vist tracks de 250 desnivells i he vist de 350, depenent de l'any. Jo també he vist. Però, quan es pujar a l'enclusa, a dalt corrent molt difícil d'arribar-hi tot el rato. I res, tio, passar una bona estona. Comencem, compte enrere. 3, 3, 2, 1, Ai, perdó. Ja fem pujada, ja tothom apreta molt. Primer quilòmetre ha sortit a 6:20. Quasi 180 pulsacions. Déu-n'hi-do. I segueix pujant. Terminat una pujada. Bastant. Anem una mica més. Bueno, 1 quilòmetre 73. He fet el primer tram de pujada, una mica de replà, i ara ve la pujada forta. Segueixo 180 pulsacions. Intentant baixar pulsacions abans de la pujada grossa. Portem 2 quilòmetres i poc. Sí, veritat. D'aquí un moment pujarà molt. Anem allà dalt.
Vull arribar a la pujada i no està 180 pulsacions. 75, abans he baixat. Bueno, seguir relaxant. Anem per 2 quilòmetres 80. I ara aquí sí que ja puja, i puja. Ja no cal que vulgui córrer, perquè ja sé com acabarà això. Bé, anem avançant, anem avançant. Sí. Ja baixàveu, estava bé. Ai. Power hike. Córrer ja molt justet, molt justet. 180, hem de baixar, ¿Podrías? Sí, seguro. Joder. Ay. 185 pulsaciones. 185. Ja estic a dalt al pla. 33 minuts. 3:93. Però vull acabar d'estar descansat. Que tros de pla abans de començar a baixar. Estic a 170 pulsacions. En si baixo 165. Ai. Que bonic estaré. Uita el matagalls. Allà. Ai. Ai. Uau, baixada guapa, Joder. Hòstia puta. Em ratlla, tio, vaig amb el peu molt tort aquí. Fa mal. Baixa i baixa dur, Baixa prou dur. Got d'aigua? Got d'aigua. Uau, aquest got d'aigua s'ha posat molt bé, Molt bé. El meu pare ja m'ha preguntat si m'estava passant alguna cosa. I no és... És que és el que hi ha, pare meu. Sóc així, de dolent. Uf, això també. Guardem la càmera, que... Prou concentració. Queden 2 quilòmetres i quasi mig. Puc seguir com vaig, però aquí no hi haurà sprint final, em sembla. Ai, que bona estava l'aigua.
I ara cap on? Hola, mansa. Cavallitos. Toma. Sí, kilómetros, va. Bueno, bé. No estem fotuts. Hi ha una mica de ganes d'acabar. Ai. Ganes de caminar moltes, però són més ganes que no en plan urgència total de caminar. És molt xulo el recorregut. A més, tota la part de baixada he evitat fer-la perquè volia que fos una mica sorpresa. Ui, quin forat! ¡Ay! Se les ve allá por las calles, vienen y van, vuelven de sus tristes de escuela a su triste hogar. Hòstia puta, quin tristó més gran, joder. Últim quilòmetre, va. Pero hay algo que los une. La pasión del heavy rock, su razón de vivir. Una hora de carrera. Faré una hora 6, una hora 7, sí. Segueixo amb aquest ritme. Estaria bé. Començo a notar les molèsties de demà. Ui. Bueno, estem anant a 6. Queden 500 metres, 600. Molt bé, Francesc. Tothom, tot Taradell pensa que ets un flipat. Ai. Porto tot un equip de llebres aquí. Llebre? Quan llebre? Sí, sé que em farà mal i estaré tou i tinc calfreds i coses, però no punxa res. Hemos pasado por... Esta es la granja de los dueños de mi casa. Son mis landlords. Sí. Mira muy bien dónde pisas. Es importante. Pisar lo más plano posible. Yo no. Ahí viene una cuestecita ahora. Ya ves tú qué dolor. Está de camino, te lo aseguro. 8,62, Joder. Volteta pel poble. Veuré casa meva. Hòstia, això. Quina gràcia. Ai. Oh my god. Oh fuck. Oh. Com estàs? Com ha anat això? Molt bé, tio. Bé. Ai. Bé, vull dir... Bé, però Déu-n'hi-do, Sí, sí. Joder, macho. M'ha cansat, I la baixada... El pla he hagut de descansar bastant, un tros de... I baixa de l'hòstia, no hi ha temps per Sí, descansar. sí. He pensat en tu amb el turmell i tot. Olé. Tia, has passat calor, has passat fred? Fred, Jo rato fred, també. fred real, No sé, porque es uno competitivo y no sé ni de... no hay clasificación. Si bien entonces, pero cada uno sobre competición, siguiente antes no.
És que us ho haurà comptat. Menjar formatge i un escape room d'aquests. Espero no trobar gaire trànsit a la... Bueno, ja cap a casa. Números finals. 1 hora 12 minuts. 1 hora 11:49. 8 minuts 04 al quilòmetre. Mitjana de vols a 174 o així. Potser podria haver baixat de 8, però bueno, crec que ha estat bé. M'ha agradat molt i, joder, 8 quilòmetres, 9 quilòmetres, és un senyor recorregut, 310 de positius. La pujada. Unicorns yonkies. Well, that was something.